Molt bones, sistèmics! Benvinguts a l'últim vídeo de màquines simples i avui venim ja uniformats amb les dessuadores del canal System Omega. Podeu deixar a baix a la descripció què us semblen, que xules us semblen aquestes dessuadores i ara anem a veure ja el problema que ens demana que trobem la massa que puja per un pla inclinat de 20 metres de longitud, un rendiment del 85% i un avantatge mecànic de 3,5, sabent que el treball que fa el nostre alienígena és de 7.000 joules. Sobretot doneu-li like, subscriviu-vos al canal i ara sí, anem a veure com resolem aquest problema. Molt bé, en aquest problema ens demanen que trobem la massa que puja pel pla i la massa només ens apareix en una fórmula, en la de la resistència igual a massa per gravetat, que és la del pes. Llavors aquí això ens porta a pensar clarament que he de calcular primer de tot la resistència i si m'hi fixo amb les dades de l'enunciat, la fórmula més senzilla on ens apareix és la de l'avantatge mecànic i tinc que l'avantatge mecànic és la resistència entre la força F. Molt bé, aquí hem trobat una segona incògnita oculta, això de la força. No sé què val la força i si m'hi fixo com que ens dona el rendiment i ens dona el treball, que serà l'energia utilitzada, puc plantejar-me que la força apareix en energia consumida. O, pensat d'una altra manera, si ens plantegem el rendiment del pla inclinat, sé que m'apareixerà la força en el denominador, que és energia consumida igual a força per longitud. I tornem a trobar una altra incògnita oculta, aquesta energia consumida. Per tant, ara vaig a plantejar-me ja directament el rendiment del pla inclinat, que serà el treball, que és l'energia utilitzada, entre l'energia consumida i multiplicat per 100. Ara aquí ja sí que tinc tot. Fixeu-vos que en aquesta última equació, la del rendiment, ja només em falta l'energia consumida. I ja podré desfer tot el camí. Calcularé l'energia consumida i després tiraré endarrere. Anem a pams. Primer calculo l'energia consumida aïllant-la en aquesta última fórmula, que em quedarà treball multiplicat per 100 i dividit entre el rendiment, que és 85. I això dona un resultat de 8.235,29 joules, energia. Un cop sé això, tiro un pas endarrere. Me'n vaig a buscar la força, fixeu-vos, a partir d'energia consumida o la força per longitud del pla. Per tant, em quedarà que la força serà l'energia consumida dividit entre la longitud. Això em dona 8.235,29 dividit entre els 20 metres, un resultat de 411,76 newtons. Ja tinc la força, per tant ara torno al pas anterior, el de l'avantatge mecànic, i ja em permetrà, fixeu-vos, trobar la resistència, perquè l'avantatge mecànic me'l donava l'enunciat. De manera que la resistència em quedarà que és 3,5 per 411,76, que dona un resultat de 1.441,18 newtons. I ara ja sí que gairebé hi som. Torno a la fórmula inicial que m'havia plantejat, resistència igual a massa per gravetat, i ja passaré dividint la gravetat per trobar definitivament la massa, la incògnita original del meu problema. I em queda que la massa serà 1.441,18 dividit 9,8, que dona un resultat final ja pel meu problema de 147,06 quilograms. Molt bé, sistèmics, anem a resseguir una miqueta què és el que hem fet. Em plantejo que la massa només apareix en aquesta fórmula del pes. Amb la massa i la gravetat serà igual a la resistència. Com que em dona l'avantatge mecànic, hauré de passar per aquí, però necessito primer de tot la força. On m'apareix la força? En energia consumida, perquè sé que l'energia consumida serà la força per la longitud, que la longitud també me la dona el problema. Però de nou tinc una altra incògnita oculta, aquesta energia consumida, que m'apareixerà el rendiment. I fixeu-vos que el rendiment serà treball o energia útil, que és el mateix, entre energia consumida.
aïllo l'energia consumida, ara trobo aquests 8.235,29 joules i ja desfaig el camí, sí? Torno endarrere per trobar la força, un cop tinc la força me'n vaig a l'avantatge mecànic per trobar la resistència i ja finalment divideixo aquesta resistència entre 9,8 per trobar la massa. Fixeu-vos que una altra vegada el mateix procediment, plantejo el camí i després vaig endarrere per trobar totes les variables que vagi necessitant. I fins aquí el problema. I recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.